són els cossiers de Montuïri sortint de darrere la capella del Puig de Sant Miquel. Només els han envoltat els organitzadors i Protecció Civil. Enguany, els balls s'havien de fer al camp de futbol i a l'escola, però l'evolució de la pandèmia ha obligat a suspendre la presència de públic. Bueno, el fem en carrer d'Espàbula molt senzill, perquè era un carrer baletat, però teníem por, que al voltant d'aquest carrer no s'omplir de jovent, de gent que vol fer gresca, vol fer festa i vol cridar cossiers, cossiera, dimoni, dimoni. Les danses han estat retransmeses en directe per les xarxes socials des de les 7:30 del capvespre. La seva ubicació, al Puig de Sant Miquel, s'ha dut en secret perquè no pujés ningú. Uns balls presents des del segle XVIII. Tenim constància que no s'havien tornat mai, però era quasi un deure intentar, però sempre dins la normativa vigent, sempre salvaguardant la salut de les persones i fer-ho de la millor manera que poguéssim. Els cossiers troben a faltar un guany, l'escalfor del públic. Avui és dia de la Mare de Déu, que feien la volta un poc pels comerços i pels cafès i tot això, ens farà falta perquè el nostre lloc no és aquí. Els cossiers no només són aquestes 7 persones, sinó que és tot el poble de Montuïri, que d'una manera o l'altra s'impliquen en les festes. Una cosa són les festes així, en el carrer, en la gent, com ha estat sempre, el dimoni, corregudes, etc. I una altra és això. Però bé, intentarem fer el millor com sempre. Diumenge, dia 23, tornaran a ballar i ho faran de la mateixa manera, amb retransmissió en directe i amagats de la gent. La nova ubicació encara està per determinar.